opció. Poques hores després de sortir a la llum aquestes dades, el Partit Socialista al Congrés ha arribat a un acord amb la resta de forces minoritàries d'esquerres per ampliar l'ajut a aquells que han quedat sense subsidi d'atur. Quan s'aprovi el canvi, podran acollir-se a la iniciativa tots els que hi hagin deixat de cobrar des de l'1 de gener d'enguany. El govern autonòmic valora positivament l'acord. Lo hemos decidido porque es algo de estricta justicia. Es de estricta justicia que las personas y las familias que más lo necesitan, porque tienen rentas bajas y porque carecen de cualquier subsidio o prestación de desempleo, cobren estos 420 euros ya desde el día 1 de enero. Valoració bona, evidentment. Tot el que suposin ajuts econòmics perquè la gent mantingui un espai de benestar és important. I a més això evidentment lleva pressió de muntar altres rendes de component social. Aliens en la possibilitat que s'ampliï el subsidi per als aturats del 2009, els que no tenien feina tornaven a les seves oficines del Servei d'Ocupació de les Illes Balears. En aquestes de Manacor es tornaven a veure cares de preocupació. La temporada turística no ha millorat el panorama laboral. El sector dels treballadors de la construcció torna a ser el més castiguet. Muy precària, muy mal, muy mal. Desde el mes d'abril que dejé de trabajar y no hay manera, ya no puedo pagar hipoteca. No puedo hacer nada, o sea, estoy a cero. No, ara jo estic fent feina d'autònom, però se paga feina que hi ha, bé, ara vull donar de baixa d'autònom i seguir cobrant el paro. I res, ara estic per tramitar aquest papers. Aquí. Però la incertesa en el panorama laboral ha arribat a tots els sectors. Pues muy mal, muy mal, muy mal. No hay por ningún lado. O sea que creo que lamentablemente no encontraré trabajo por ahora. M'ataca un servei de prestació social i veny per arreglar aquests papers, no sé si un mes o dos. Les previsions dels sindicats són que sigui el mes d'octubre quan les oficines del SOIP rebin...